diría que sí, que tots aquests càrrecs està ocupant-los durant uns anys, però el que sí que ocupa sempre és el càrrec de valenciana. Ella viu i sent la valenciania i ho ha demostrat perquè són de 9 anys. Avui ja sé que és cert currículum la federació no refereix perquè vosaltres heu fet que la federació el tinga, però sí que és cert que des del primer any hem tingut obertes les portes del Palau de la Música de València. Era tot un repte poder dur el nostre, poder dur allò que ens identifica a nosaltres com a poble, poder dur als millors escenaris de València. I de veres que s'ha aconseguit tant el Palau de la Música, com dic, sempre ens obren les portes, no solament a este festival de cors, sinó també, com no, a les danses, als grupos de música, d'orquestres de cops i cua, com també a aquest instrument nostre com és tan dolç com és la dolçaina i el tabal, que han anat incorporant i encarnant altres instruments dins de lo que és la dolçaina. I avui se fan grans concerts també a el Palau de la Música i sempre hem tingut el recolzament del Palau, però en especial de la persona així present, de la presidenta, de doña Mairén Benito. I per tant, la Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana, que no se li escapa res, tant la Junta Directiva que la tinc per així, no se li escapa res, sí que vol reconèixer, vol fer públic aquest reconeixement avui, no als 20 anys, perquè als 20 anys serà una altra cosa, als 10 anys de tot aquest carinyo que ens ha demostrat durant aquests 10 anys, concedir-li la medalla d'or de la Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana al Palau de la Música en la persona de la seva presidenta, doña Mairén Benito. Mairén, moltíssimes gràcies.